La manca de consens envers un projecte de gran envergadura com el Parc Eòlic Tramuntana, que es projecta davant la badia de Roses, ha encès els llums d'alarma als ajuntaments més propers. Els alcaldes de Cadaqués, Roses, Castelló d'Empúries, Sant Pere Pescador, l'Escala i Torroella de Montgrí, l'Estartit, han signat un document on expressen el temor que aquest projecte no sigui, de fet, més un gran negoci a costa del territori que no pas un projecte d'implementació d'energies renovables. Víctor Puga, alcalde de l'Escala, així en parlava a l'Espai Alcaldia emès ahir per aquesta sintonia. Intuïm que la situació, que la cosa va més de pressa del que s'explica i per tant ens hem de moure ràpid al territori. D'entrada per dir, compte amb aquest projecte, estem a favor de les energies renovables però no estem a favor d'una mala implantació que vagi en detriment del territori, de la qualitat de la nostra badia, i d'aquí que entre tots decidim això, trobar-nos, demanar una reunió amb la subdelegació del govern, demanar l'aturada de la tramitació i demanar també en paral·lel diferents informes a diferents organismes. Amb els informes a sol·licitar es volen resoldre dubtes com ara quina afectació tindrà aquest projecte sobre l'activitat pesquera, quina resposta real donarà a les necessitats energètiques de les comarques gironines, quina afectació pot tenir a la fauna terrestre i marina dels parcs naturals del Montgrí, Illes Medes, Baix Ter, dels aiguamolls de l'Empordà o del Cap de Creus, i quin impacte visual i paisatgístic provocarà el soterrament de les línies de transport de l'energia fins a la central de Santa Llogaia. Des del territori, de fet, es tem que la tramitació administrativa està en un estat més avançat del que diuen els promotors. No és un projecte que s'estigui tramitant sense coneixement del territori. D'entrada han fet una convocatòria oberta a tothom, les entitats ecologistes també hi han participat, per tant hi ha hagut una voluntat, sembla, d'explicar el que es vol fer, però nosaltres intuïm que en paral·lel també s'està treballant en una tramitació i amb un cert acord amb els que finalment prendran la decisió de com es reparteixen aquests fons als Next Generation, i per tant això ens genera dubtes i ens fa pensar que el projecte està més coll avall del que podríem suposar si només ens escoltem els promotors que ens diuen que s'explica el territori, que a partir d'ara es comença a treballar la viabilitat. Els alcaldes són conscients de la necessitat d'implantació de projectes que donin resposta a la necessitat de generació d'energia de fonts renovables, però hi ha el dubte que el projecte Tramuntana sigui realment el que necessita el territori. Hi ha tota una sèrie de reptes que hem d'assumir com a societat i que, escolta'm, o ens hi posem seriosament o difícilment ho aconseguirem fent petites instal·lacions a les comunitats energètiques. Se'n parla molt, tot això és molt positiu, però té un impacte relativament petit. Per tant, sí que des d'aquest punt de vista jo crec que un projecte d'aquest tipus es podria estudiar, però òbviament això és compatible en dir que el lloc probablement no és el millor, la dimensió d'aquest projecte faraònica probablement tampoc, i que segurament hi ha més alternatives que s'han de treballar, perquè és veritat que estem en la badia, una de les badies més importants, més maques, més història del món. A l'Espai Alcaldia d'ahir, Víctor Puga va aprofitar també per carregar contra la falta de planificació territorial per part dels governs supramunicipals. És denunciar una mica el desgovern que hi ha per part de les administracions supramunicipals que podrien dir la seva, podrien planificar i que fins ara s'han pronunciat poc. És veritat que la Diputació està fent tot un mapa, un estudi per prioritzar espais en què s'hi podrien fer aquest tipus d'instal·lacions. Ara parlo de camps fotovoltaics o molins també. La Generalitat, també els departaments també tenen una certa preocupació, però no hi ha una planificació territorial com s'escauria i com s'ha fet en matèria urbanística, per exemple. El Parc Eòlic Tramuntana és un projecte que comportaria la instal·lació de fins a 84 torres de 250 metres d'altura cadascuna a una distància d'entre 10 i 22 quilòmetres de la costa. Tindria un cop a ple rendiment la capacitat de generar fins a un 90% de l'energia que es consumeix a tota la demarcació de Girona. Si prosperés, el projecte comptaria amb subvenció d'àmbit europeu.